No sé, jo crec que és important anar a Vèrtex, no? És algo que es fa perquè és algo especial. Aquell conjunt de nens i nenes que en el fons estan allà perquè estan compartint també els dissabtes, els matins, a les tardes. Sí, a més, és una trobada única, vull dir, mai ens hem juntat monitors, nens... Ens fa il·lusió poder repetir la mateixa experiència que la troca jove, però des d'un altre punt de vista. Jo aniré al Vèrtex per divertir-me, oblidar-me de tot, perquè sigui el millor cap de setmana de la meva vida. Si no em deixen anar, m'enfadaré molt amb els papes. Aneu a Vèrtex. 14 i 15 d'abril. Serà una passada. Vèrtex, l'esplai multiplica.